Ai! Que cansat que estic! Algú que m'ajudi, sisplau? Tu, vine aquí a ajudar-me. Vine. Vine a ajudar-me. Tu m'ajudes? Oh! Que forta! Vinga, porta, ajuda'm. Oh! Que cansada que estic. Vinc de recórrer el món sencer amb aquesta caixa i estic cansadíssima, cansadíssima. Puc seure amb vosaltres? Sí? Vale. Prendré una miqueta d'aigua, però posaré el cap enfora per no treure'm la mascareta. Ara sí que me la poso. Què tal? Com esteu? Oh! He vingut de recórrer tot el món amb aquesta caixa i, bueno, necessito ajuda per fer algunes cosetes amb aquesta caixa. Però primer de tot em presentaré, vale? Jo soc Antian, la fada de les arts. Cri, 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 cri. Vinga, una miqueta de... Vinga, un altre cop, un altre cop. La idea és aplaudiments, no cri-cris. Gràcies! Moltes mercès. Doncs, em queda molt poquet per arribar al meu destí, perquè jo visc a les Illes Medes. Coneixeu les Illes Medes? Que estan aquí a prop, una illa, són 7 illes. Jo visc a sota d'una illa, perquè com sóc una fada, llavors puc viure on jo vulgui. Comparteixo lloc amb una sirena, a que li diuen la reina de les sirenes, i ella m'ha donat aquesta caixa màgica. M'ha donat aquesta caixa màgica i m'ha dit: quan l'obris, apareixeran tots els noms dels invitats als tallers. Ho creieu, això? No? A veure. Pitipim, pitipam, Tossa de Mar, la més... La més gran, molt bé! Vale? Un altre cop, un altre cop, vale? Amb les mans així. Pitipim, pitiplam, Tossa de Mar, la més gran! Pim! A veure... Oi, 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 què és això? Què és això? Oh! Veieu els vostres noms o no o què? Doncs agafeu l'Ivet, aquestes l'Ivet, estan pegades, estan pegades. Ja. Oh! Ja et farem una de bona, vale? Perquè les marques d'autografia no s'accepten aquí a la biblioteca. Jo t'ajudo. Allí està, perfecte. No ha vingut la teva amiga? Perfecte, dona-se-li. A l'ara, molt bé. Molt bé. Hola, me llamo Ron, digo que tengo 10 años, aunque tengo 11. Vale. Y yo mañana hago. Vale. I la meva on estarà, que no la veig? Com em deia jo? Qui té bona memòria aquí? Algo de... Amb T, molt bé. Jo sóc Antian, molt bé. Molt bé. I tu qui ets? Jo, la Nicole. La Nicole, aquí estàs. Molt bé. Doncs la teva xapa i ja estem totes i tots? Sí? Molt bé. Doncs jo me poso la meva. Molt bé. Doncs ja estem identificats i identificades totes, oi que sí? Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs, com us deia, jo sóc Antian i sóc la fada de les arts.
Vale? Doncs jo domino totes les arts, totes, perquè jo sóc, evidentment, la fada de les arts. Quantes arts n'hi ha? Quanta diversitat d'arts n'hi ha? Moltes. I a quantes les podem reduir? Per exemple, jo sóc la fada del cinema. Saludeu a la càmera. De la fotografia, de la pintura, de l'escultura i també de la música. Ahora esa soy yo, Creo que te has equivocado. Papara, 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 papá, papara, papara. Vinga, amb mi. Papara, papara. Oi, un altre cop. 1, 2, 3. Papara, papara. Papara, papara, papá. Papara, papara. Un i canta. No me la sé. No te la sap... Vale, jo us diré. Diu, canta que la vida ho demana. La veritat m'és igual el destí. El que vull és que caminis amb mi. Vale? Canta que la vida ho demana. La veritat m'és igual el destí. El que vull és que caminis amb mi. Veieu? Soc la fada de la música i també soc la fada de la literatura, perquè la literatura també és un art. Vale? Doncs el que necessito és fer ordre a tots aquests llibres que estan dins aquesta caixa, perquè he d'anar a un taller amb nens i nenes molt i molt petitones i necessito organitzar tots aquests llibres. Us sembla bé? Sí. Perfecte. Doncs per poder fer-ho, clar, necessitem alguna categoria, alguna selecció, com aquí els llibres, que estan tots posats en categories. Vale? Doncs, si parlem de diversitat, què vol dir la paraula diversitat i on la trobem? Què en penseu? Abril. Diferents llibres. Diferents llibres, molt bé, diferents llibres dins de la literatura. Per exemple, quins tipus de llibres podríem tenir a l'abast? Manga. Oh, molt bé, molt específic. M'agraden els teus gustos. Digui'm. Còmics. Còmics, molt bé, perfecte. Com et dius? Nicole, digui'm. Novel·les, molt bé. Àlbums il·lustrats. Àlbums il·lustrats, molt bé. I si en parlem de diversitat de les persones, de nosaltres, o sigui, personalment, individualment, quin tipus de diversitat ens podríem trobar? De gènere, per exemple? I què voldrà dir diversitat de gènere? Què voldrà dir això? Diferents què? Gustos de gent que t'agrada. Molt bé. Sempre li ha d'agradar una nena a un nen? No necessàriament. I sempre li ha d'agradar un nen a una nena? No necessàriament. Exactament. I això és el que necessito jo, ensenyar-li una mica als nens petitons de 8-7 anys, però necessito aquesta organització. Us sembla bé si fem aquesta feina? Llavors, ja hem dit que existeixen diversitat de maneres d'estimar. Perfecte. Què més? Què més podem trobar-nos en la diversitat? Perquè, clar, nosaltres, els éssers humans, som tots diferents. La societat intenta encaixar-nos. La cultura, molt bé. Què és per tu la cultura? Més o menys, no cal. Gent que ve d'altres països. Molt bé. Diferents cultures, diferents persones, diferents idiosincràsies, costums, exacte, molt bé. Quina altra diversitat podem trobar a la societat, a les cases, per exemple? Bueno, és que no sé com es diu, si per exemple tens alguna deformitat al cos. Mira, molt bé. Disfuncionalitats o cossos diferents. Oi que sí? També cossos diferents, perquè clar, tots nosaltres tenim coses en comú, 2 braços, 2 cames, 2 ulls, 3 orelles... Ah, no, m'he equivocat, perdó. Això és un amic que tinc per Grècia, per allà en una illa. I això, doncs, us sembla bé si comencem aquesta feina de poder seleccionar? Ja tenim unes categories, ja havíem dit, efectivament, podem estimar a qui vulguem, també hi ha diferents tipus de famílies i també existeix la diversitat pel que fa al cos. Doncs farem servir aquestes 3 categories, les apuntaré, aniré a buscar unes caixetes. Ara vinc.
tot i que no venia preparat, tinc aquestes caixetes. Llavors, posarem aquestes 3 aquí. Hi ha alguna persona que li falta la seva xapa? No? Però no està el nom aquí, el vostre? La Carme, doncs. Dóna-li a la Carme. Qui més? A qui li fa falta? Tània, Lluís i Juliana. No hi són. Vale, doncs, digueu-la que tenen les seves xapes amb mi. Vale. Vale, doncs, posarem aquí, en aquest cossos. Alguna persona que m'ajudi a posar-li... Vale. Tens ungles? O alguna persona... Ha de ser una persona que tingui... Jo tinc ungles. Vinga. Cossos, família, havíem dit. Molt bé. I finalment havíem dit afectivitat, oi que sí? Diferents formes d'estimar. Doncs aquí, mira. Perfecte. Moltes mercès. Després teníem afectivitat, oi? Molt bé. Mira, té un tall ja fet. Ah, mira, molt bé. Ja ho tenim. Perfecte. Doncs aproparé la caixa perquè hi veieu els llibres, com us havia dit, són llibres per a nens petits. Llavors, si voleu, les podem anar posant aquí perquè escolliu el que vosaltres vulgueu revisar. Ajudeu-me a posar-ne aquí. Agafeu el que vulgueu. Els que vulgueu. I els posem aquí. Vinga, molt bé, m'agrada la col·laboració. Endavant. Molt bé. Dóna-li una a la companya perquè en tingui. Molt bé. Probablement ja heu llegit algú, oi que sí? Sí, jo aquest. Molt bé. Doncs intenteu agafar un que no coneixeu. Agafem un. Ara us diré. Vale, molt bé. Ara que ja estan tots exposats, agafeu el que més us crida l'atenció i torneu al vostre puesto. Vale? Molt bé. Vinga, torneu al vostre puesto. Un perro en casa. Ahora, ese mola, pero nuevamente. No sé cuál es. La maleta, molt bé. Derecha izquierda. Aquest és molt bonic. Sí. La dictadura de les cuetes. Vinga. Després us haré agafar un altre. Llavors, el que tu vulguis. Després agafes la peques. Llavors, feu-li un cop d'ull. Molt bé. Intenteu anar una miqueta més lents, perquè aneu mirant i després m'expliqueu més o menys de què va el llibre, vale? Breument, vale? Sí? És que són fotos. Vale, doncs, però és explicable o no? A mi també, veus? La primera cosa són fotos. Jo ja estic. Molt bé. Jo ja estic. Sí, segur. Mentidera. Jo ja estic. Molt bé. Jo no, perquè a mi em queda tota la... L'hem de llegir, no? Més o menys, si no... És que jo ja sé de què va. Ah, ja ho has vist. Perfecte. Quin és? Perfecte, ja ens ho explicaràs. De persones. Vale, a veure... De familiars. Tenim alguna voluntària que vulgui explicar el seu llibre? A veure, explica'ns el teu. Aquest llibre són de familiars. Ja està? Sí.
I quants tipus de família n'hi ha aquí? Sí. Moltes. I hi ha moltes possibilitats també, oi que sí? De tortugues. Per exemple, famílies de tortugues, exacte, és el que no què? Familias, no, de tortugues. Dos tortugues, El amor. l'amor. Jo què sé, no me l'he llegit. Doncs, per exemple, i aquest llibre, on creus tu que podríem posar? Aquí? Aquí. Aquí, quines és? N'hi ha aquest de cossos diferents? Aquests és la família, molt bé. És una tortuga. Ho dius que és diferent perquè està representats per animals, dius. Llavors són cossos diferents del de... Clar, evidentment les tortugues no són animades. Vale, la posem a cossos, cap problema. Es de familia. Família, i per què? Porque que lo estaba mirando, echando un vistazo que había y yo lo que veía es que esta niña tiene dos madres. Té dues mares, exacte. Exacte. Llavors tracta el tema de la diversitat de famílies. Molt bé. Digui. De cossos. Aquest és Cossos, exacte. Aquest llibre és molt bonic, si el voleu agafar un dia, perquè és molt similar i té el mateix format d'aquest, és a dir, que està com distribuïts per capes, però aquest representa diversitats de cossos, oi que sí? I què t'ha cridat l'atenció en aquest llibre? Les cares. Les cares, sobretot? Sí? Clar, de quin color són les cares? Totes les cares. Els cossos en general. Clar, vermelles. N'hi ha algun tipus de persona en el món que tingui la cara vermella com una tomata? Tu Vale, ok. Quan t'hi poses a sota el sol és veritat, això és veritat. También, aunque no se ponga A un company de la nostra classe. Se li posa el rostre molt vermell. Vale, ok. Bueno, això també hem d'assumir que a vegades els cossos són també de diferents colors, oi que sí? Però a vegades també el tema del color ens confon perquè ens han ensenyat que als éssers humans hi ha diferents races i en realitat les races no existeixen. T'escolto. De familia. De família, per què? Porque salen personas y salen animalitos. Vale. I què fa la parella de pingüins aquí en aquest llibre? Tu has assabentat? He llegado hasta esta parte porque hay familias de animales. Vale, molt bé. La gràcia d'aquest llibre és que els dos pingüins són mascles, oi que sí? No sé. Això és una família diferent. Llavors, portes raó. El posem aquí a famílies? Perfecte. Companya, l'escolto. a cossos. Cossos també. Per què? El Mostra Rosa, què ens ensenya aquest llibre? Que ella és diferent als altres. Exacte. Doncs perfecte, doncs posem a cossos. Aquí després ho podem agafar. Clar, exacte, per això és tant. Ja una miqueta més endavant us explicaré com podem observar aquests llibres i com els podem tractar, sigui a casa o si voleu portar a l'escola, com vulgueu. Adriana? Adara. Adara, molt bé, digui'm. De dos nens que s'agraden. De De dos nens que s'agraden. dos nens que s'agraden, molt bé. I això, com ho podríem classificar aquí? Sí, afectivitat. Afectivitat, exacte. I l'afectivitat d'aquests dos nens és diferent a la de la resta de tot el món o és normal? És normal, molt bé, m'agrada. Doncs el posem aquí, en afectivitat. Molt bé. Perfecte. Doncs, la maleta què tal? T'ha agradat? De què va? Un desconegut que arriba a un poble, no sé on, Sí? y está cansado y es duerme. Y la maleta está al lado. Y después al ciutadà ho descobreixen y pues es preguntan, no sé, preguntas diferents. Sí, molt bé. Qui és o... I aquest llibre, el personatge principal porta una maleta que són les seves coses personals i els altres personatges l'obren la maleta i s'hi posen en les seves coses sense la seva autorització. Vosaltres penseu que això està bé? No. Invadir la privacitat de l'altre? No.
No, això no està bé. Vale. I on el podem classificar, aquest llibre? Podria ser efectivitat, perquè, clar, la manera d'estimar dels nous amics del personatge principal no és la correcta, oi que sí? Doncs ho posem aquí perquè aquest llibre ens ensenya a estimar correctament i a no ficar-nos, no ficar els nassos on no ens crida. Això és important, el tema de la privacitat. Companya, escolta. Aquest llibre? La nina d'en Lluc, ho has vist? T'ha agradat? Sí. De què va? D'un nen que té joguines, Sí, vull dir camions, sí. però ell vol una nina i els seus pares li compren Els seus pares li compren una nina. i juga al parc amb la seva nina i la seva amiga i un nen li agafa i li embrut i li xafa la cara i dies després el nen, com es sent malament, doncs li porta un parxe per a la nina perquè li ha trencat l'ull. Per demanar-li perdó. Exacte, molt bé. Doncs, i això què ens ensenya en general? Els nens podrien tenir una nina de regal de Reis, si volguessin? Per què no? Exacte. I les nenes podrien rebre un camió? Exactament. Llavors, això és el més o menys que em preguntaves abans, el gènere. Quan naixem, ens imposen, ens diu aquesta persona té vulva, aquesta persona té penis, llavors és un nen i una nena, i a vegades no és així. Llavors hem d'anar descobrint la nostra afectivitat i sexualitat a mesura que anem creixent. No cal que ens posin una etiqueta immediatament quan naixem. Sí o no? Quin més? Jo sóc la Jazz. Sí. Molt bé, aquí el posem. Aquest jo el posaria a Cossos Sí, perquè és una nena que va néixer amb cos de noi, sí. però que ella quan va creixent doncs es fent una noia i això. Perfecte. Llavors, diversitat de cossos, perquè clar, com us deia abans, el metge quan naixem diu, segons els nostres genitals, ens diu tu ets un nen i una nena, i a vegades no és així. Hi ha nenes a vegades que neixen amb penis i també al revés. Llavors, bueno, n'hi ha persones que prenen la decisió de canviar-se de sexe mitjançant una cirurgia, però no totes les persones prenen aquesta decisió. Llavors, el que hem d'entendre una miqueta és que a vegades em podem trobar amb persones que se declaren dones però tenen cossos diferents al d'una dona comú i corrent que ens trobem al carrer. Oi que sí? No han de tenir penis per ser un home. Molt bé, molt bé. Això és una conclusió, però amb un broche d'oro. Per exemple, i el teu què t'ha tocat? És un nen, un bebè, Sí. que va néixer de color verd, però diu que ell no sap encara si és un nen o una nena. Doncs és similar, no?, la temàtica, al del Soc la Jazz, més o menys. Molt bé. Aquest està molt maco, aquest llibre, perquè té moltes il·lustracions com fetes per un nen o una nena, llavors és molt bonic. Doncs aquest ho deixem a Cossos? Perfecte. Doncs quin altre? El Quique i les Barbies? Sí. Què tal? El Quim i les Barbies. Bé, Què t'ha agradat del llibre? bueno, pues aquest noi pues, no vol jugar amb pilota i vol jugar amb Barbies. Amb Barbies? Però perquè no li agrada la pilota? No, bueno, sí sap xutar i sap jugar bé, però vol jugar a Barbies. Vol jugar a Barbies, llavors, això és factible, que a un nen li agrada el futbol i les Barbies a la mateixa vegada? Clar, per què no? Molt bé, doncs ho deixem a afectivitat. Perfecte. La dictadura de les cuetes. Qui en sabe què és una dictadura? Sí. Més o menys. Estudiants que fem. L'esteu estudiant? Perfecte, doncs explica'm més o menys què és una dictadura. Algú que et diu que tens que fer una cosa. Sí. Exacte, molt bé. Quan t'imposen una cosa i quan t'imposen persones que dirigeixen un país, una ciutat, un poble, sense que la gent ho hagi votat, sinó que alguna persona ho posa aquí i imposa, i com està imposat, llavors aquestes persones solen ser molt dolentes i ho hem d'evitar. Llavors, com se relaciona això amb la dictadura de les cuetes? Pues que una és la millor, bueno, s'empipen, perquè una té el vestit així, la que té el vestit rosa li diu que és millor el seu i així van. Ok, clar, i el que li diu ella és que si vols jugar amb nosaltres a la passarel·la de la moda, llavors has de portar cuetes.
Llavors, el nen s'hi posa en la situació de que és realment necessari que porti coetes per jugar a la passarel·la de moda de París o de Milà? No, tampoc és necessari. Llavors, a vegades, el problema de la dictadura no és només a nivell del govern, sinó que a vegades també ens posem bastant autoritaris a casa. Llavors, els drets humans han de començar a casa. Molt bé, doncs, on el posem aquest? No sé. Entre afectivitat i cossos, oi? Doncs... Ajunta les cases i ho fotem entremig. Molt bé, m'encanta, molt bé. Al mig, mig i mig. Quin altre em falta? Us comparteixo el meu. Aquest llibre es diu L'Oliver Button és una nena. Per què? Perquè és un nen que també és molt sensible. O algú l'ho ha llegit, ho ha mirat alguna vegada a la seva vida? Doncs aquest nen el que fa és que li agrada molt també ballar, jugar a nines, tenir amigues dones, gairebé no s'importa bé amb els nens, i resulta que li fan bullying. Sabeu què és el bullying? Sí. Doncs ho heu experimentat, ho heu vist alguna vegada? Sí, a mi me han hecho. T'han fet bullying. Llavors, i l'has dit a un adult perquè fes alguna cosa? Quan patiu bullying ho heu de dir a un adult, perquè no és normal. I aquest nen el que pateix és exactament això. Els seus companys li diuen que és una nena perquè li agraden les arts. Llavors, al final, el nen va a un concurs que no guanya, però els seus companys el valoren perquè és una estrella. Llavors, al final, els seus companys se'n penedeixen del que fan i li escriuen l'Oliver Button és una estrella. Llavors, si el voleu mirar, està molt bo aquest llibre. Llavors, on creieu que hauríem de classificar-ho? Cossos, o també afectivitat. Lo posem al mig? Sí. Perfecte. Doncs fem otra ronda, però més curteta? Sí. Vinga. Yo ya lo tengo elegido. No me lo he elegido. Vale. Pobre perrito. Podria ser. S'han convertit en porcs. Sí. I per què? Ja estem. Molt bé, aquell llibre és molt bonic i és molt ràpid de llegir. Què et fa riure? Els porcs. Doncs això és una metàfora del masclisme. Machismo. Exacte. Aquest és un taller amb aquest. Ja. Has fet un taller i què has après en aquell taller amb aquest llibre? Pues no tot ho tenen, la dona no és la que treballa a casa, que tots hem de col·laborar, no sol la mare. Això és el que no tot ho tenen de fer les dones. Exacte. Que també tenen d'ajudar els homes. Exacte. I ara que ho sabeu, ho heu d'aplicar. Perquè, clar, la societat té la tendència a que les dones s'ocupin de les feines de cura. Llavors, això ha de canviar. Jo aquest he vist que això Sí? és el toro. Ja pots La Leia està amb un atac de riure. Bueno, hoy y siempre. Hoy y siempre? Ah, vale. Bueno, a un rato no. No, avui abans d'anar al col·le no. No, avui després de sortir al col·le. Vinga, comentem una miqueta els llibres que heu mirat. Per exemple, el Ferdinando el Toro, sí? Digui'm. Té un arbre preferit al bosc. El bosc? No, ai, això no. Que té un què de favorit? Preferit. Un arbre preferit. Un arbre preferit. I és el suro, oi que sí? I mira l'arbre. Amb suros. I olor a les flors. Exacte. I
De què va? A veure, escoltem a l'Aina, que ens explicarà breument què és el Ferdinando el Toro. Què li agrada fer al Ferdinando? No he llegit tot. No t'ho has llegit tot? Bueno, no passa res. Yo lo estaba leyendo. Vale, endavant, Ens segueix. ficarem coses. El ficaràs a cosos? Sí. Sí? Per què? Sí, familiar. Perquè una família Sí? que els nois i el pare pensen en porcs. Se converteixen en porcs per ser tan masclistes, per demanar-li tanta feina a la mare a casa, oi que sí? Llavors, si fa servir la metàfora de transformar-los en porcs, perquè, clar, això és una situació molt dolenta i que no s'ha de donar a casa. Llavors, els canvia el cos, l'autor els fa canviar el cos com una mostra de que això no pot passar, oi que sí? Perfecte, ho posem a cosos, cap problema. Molt bé, digui. Aquest ens l'hem llegit nosaltres. I va d'un nen que li agraden molt les sirenes Sí, i llavors un dia té una idea de vestir-se de sirena i la seva àvia crec que es dona compte de que li agraden molt les sirenes molt bé. i llavors el porta al carnaval de les sirenes. I és molt Sí? Molts colors i és molt maco aquest llibre perquè és fet en aquarel·les. I l'àvia, què tal l'àvia? L'àvia s'hi posa d'alguna manera perquè el Julià s'hi vesteix de sirena? No, o sigui, No? directament, quan ella es vesteix de sirena, Sí. l'àvia entra i ho veu, i li diu, vine, reiet meu, i després, ja està. Ja està. Se'n van. O sigui que és una situació normal. Diu que se l'emporta pel carrer, li diu on anem i se l'emporta a un festival de sirenes. Exacte, molt bé. I vosaltres creieu que així deveria ser el món en general o no? Sí. Si vosaltres volguéssiu anar, per exemple, vestides d'Iron Man, per exemple, pugueu o no? Sí, el carnaval, exacte, us pugueu disfressar del que vulgueu. Ya he terminado. Moltes gràcies. Llavors aquest el posem en afectivitat, exacte, perquè l'àvia s'estima el seu net tal com és, que és com hauria de ser. Escolto la Jade i després, digui'm, de què va Lo que aquest llibre? entendí es que esto es un poco de machismo porque como algunas niñas le dicen que parece que es un niño, Sí. y las niñas que como tiene ropa rosa y eso piensan que Exacte. es una niña. Aquí n'hi ha molt de masclisme, exacte. Entonces ella un día se fue con unos zapatos de deporte y un saco rosa Sí? y ellas dicen, "Ey, ¿por qué tienes zapatos de niñas y de deportes y eso es para niñas? Y las niñas diciendo, ¿por qué tienes un saco rosa si eso es para niñas? Exacte, Y exacte. cada rato le hacían machismo en el colegio. Exacte, doncs el bullying moltes vegades està molt relacionat amb el tema del masclisme i el masclisme és que els homes, històricament, s'hi pensen que tenen tot el poder sobre el món i això no és així, sí o no? Molt bé, doncs d'on posem aquest, el Pecas? Sí? Afectivitat? Sí. Vale, molt bé. Digui'm. Doncs jo tinc aquest que es titula Héctor, que va d'un home que és molt fort, que treballa a un circ, amb més gent del circ, Sí? i té a casa, quan està sol, doncs fa... Bueno, teje, hace... Ok, fa ganxillo. Sí, fa ganxillo. Exacte. Llavors, hi ha dos homes al circ que li tenen una mica d'enveja i doncs llavors un dia el van seguir a casa i van veure que feia Que teixia. ganxers Sí. i doncs van dir, doncs li robaré les coses i Ok. me les emportaré al circ per ensenyar-li a tothom. Llavors se les van emportar al circ i al matí següent doncs, arriba al circ i veu que està tot allà... Sí, perquè la natura se va portar tot. Un remolino, oi que sí? Un huracà. Doncs, com que li agradava una noia del circ i la noia també li corresponia, doncs van... Perquè l'únic que no s'havien emportat era un vestit que li havia fet a la noia. Exacte, molt bé. Li van regalar i van tornar al circ i van fer
Perfecte. Doncs la particularitat d'aquest llibre és que ell li agrada fer coses de noia, sí, no? Com per exemple, teixir, tot i que és l'home fort del circ. Llavors, aquí aquesta imatge és una miqueta contradictòria, oi que sí? Però l'hem de normalitzar. On lo posaries? Afectivitat, perfecte. No, ja no és tan... Afectivitat. Molt bé. Abril, després tu i després tu, Aina. Vinga. Aquí he dit primer. Abril, endavant. Aquest llibre es diu Mi papà és un pallasso i va de que aquest nen té dos pares i jo el posaria família. Perfecte, perquè és una família diversa. Molt bé, perfecte. Doncs, Nicole, t'escolto. Aquest llibre es diu Guapa. Guapa. Una bruixa que és una tita muy ogro i de camí s'encontra els seus amics Sí, i li diuen que, no sé, per exemple, que el seu nas és molt lleig i s'ho té que canviar en la seva varita i ell ho fa. Vale. I així contínuament i es canvia totalment. I quan va a la ciutat, a l'ogro li diu que no vol estar amb ella perquè no, o sea, perquè no és la bruixa. Exacte. I quan es torna a la normalitat, el Molt bé. Doncs, quin ensenyament en deixa aquest llibre? Molt bé, Nicole. Tot el món és guapo tal qual com és. Molt bé, això m'encanta. Perfecte. Ah, no, l'he dit després a la Blanca o a la... A ti? Es que no sé si l'Abril la cara. Perfecte, vale. Aquí l'he dit després. Y a mí. Perfecte. Es que no entiendo. Es un gos. Sí? ¿Puedo hablar en castellano? Com? ¿Puedo hablar en castellano? Clar, evidentment. Pots parlar en l'idioma que vulguis. Es un perro que va... está en la calle abandonado y tiene la barriga muy pequeña. Mm. Y el padre se lo lleva para sus hijos. Y como está muy sucio, lo van a bañar. Y cuando lo están bañando no se le quita. Y después el perro hace... Se desfà. Y se va por la cañería. Oh! Y se aparece en un sitio raro. I torna a aparèixer a on lo van agafar. Llavors, Pero ahora sí está bien. ara s'està bé, perquè el gos potser s'estima més estar al carrer que no estar a una casa. Llavors, això, quin ensenyament ens deixa? Quin consell ens deixa? Pero ahora está bien así. És molt bonic aquell llibre. Doncs, com aquesta caixa s'hi quedarà aquí a la biblioteca, per unes setmanes més podeu venir a buscar qualsevol d'aquests llibres i portar-los a casa. Algú més vol compartir... I aquest el deixarem a on? No, es que no sé, no es familia. Jo crec que podria ser afectivitat, perquè resulta moltes vegades nosaltres volem una cosa, volem una possessió, tenir alguna cosa, però a vegades no ho podem tenir tot. Llavors, O cosos, porque el perro es de tinta. i a més la metàfora és que el gos és de tinta. Molt bé, doncs on el posem? Al mig. Molt bé, moltes mercès. Se t'ha caigut la xapa. Doncs tu i al final tu, vale? L'Elmer, el coneixies o no? Sí, de petit. De petita. Jo l'he llegit i és un elefant que és diferent dels altres perquè és de tots els colors, menys el color dels elefants, que és el gris, Clar. i no li fan bullying ni res. Sinó... Tot el contrari, oi que sí? Són tots molt feliços amb ell, en la seva diferència. Doncs les persones diferents haurien de tenir el mateix tractament que els companys de l'Elmer, cap a l'Elmer, oi que sí? Sí. Doncs, on el posem aquí? Afectivitat. Afectivitat, molt bé. Jo el posaria aquí al mig també, perquè pot ser també el cos, clar, exacte, doncs l'Elmer és molt diferent, té un altre cos diferent al dels elefants comuns i corrents. Què he dit després? Sí? Que va d'una nena Sí? que li agrada molt estar amb el seu oncle Sí? i doncs quan ve un amic seu del seu oncle Sí? sempre ve amb ells i la nena se posa gelosa i
No li agrada, vale. Perquè li fastidia les coses, li tira la tovallola a l'aigua i li tira sal al peu i perquè no vol estar ella amb el seu oncle i no vol que vingui ell. No vol que vingui ell. Molt bé, molt bé. Famílies diverses, per exemple? Podria ser? I quin altre? Ja estem acabant. Perquè li tira sal al peu. Per què le tira? Sal al peu. Sal al peu, qui? En el llibre. En el llibre... el sal... vale. Resulta que aquesta és la petita Messi, que li diuen la petita Messi perquè li agrada molt jugar a futbol. Llavors, si aquí s'hi veu les cames del seu oncle i les cames de l'amic de l'oncle, o se pot interpretar que és la seva parella, però a la petita Messi no li cau gaire bé. Llavors, aquesta és una escena en què la petita Messi està tan emprenyada amb el nou amic del seu estimat oncle que fan aquestes coses perquè està molt emprenyada. I després aquest deixa un ensenyament, un consell que el podeu descobrir vosaltres mateixes al final del llibre. Llavors, apunteu-vos aquest, que és molt i molt bonic. Llavors, perquè estan en un restaurant, llavors la primera cosa que va trobar per llançar-li als peus, però és com si en realitat és una miqueta igual quin és l'element que li posa. Llavors aquest el deixem a on? Família, molt bé. Perfecte. I aquest? L'esposa del conejo blanco. Aquest està en castellà, oi que sí? I de què va? Bueno, és d'una mare que treballa sempre, que fa les feines de casa, també cuina i cuida els seus fills. I el seu home mai s'ha fixat, mai està atent a... sempre està treballant. Ok, i això passa a la vida real? Sí. Molt o poc? Molt. N'hi ha pares que treballen molt i molt i clar, a vegades el que passa és que a les 7 de la tarda i arriba... Llavors... Clar, si treballa a la restauració a l'estiu, clar, no el veus gaire. Doncs això ho hem de mirar i solucionar. Quan vosaltres sigueu adultes i adults, hem de posar en la balança. Què és més important? Treballar molt i molt i molt i molt o dedicar-li millor temps de qualitat a la família? Llavors, quan arribeu i sigueu grans i feu una família, si voleu, doncs això s'ha de tenir en consideració. Molt bé, moltes gràcies. Doncs us tinc un regalet. I aquest on el deixem? Famílies, molt bé. Vale, i el Ferdinando el Toro? Dona mal. Doncs Ferdinando el Toro és un toro que està escollit per anar a una arena de toros. N'hi ha arenes de toros aquí a Catalunya? Sí, segur? Segur? N'hi ha corrides de toro? Sí que n'hi ha... No hi ha, a Catalunya està prohibit. A Catalunya l'Estatut d'Autonomia prohibeix els toros. Llavors, a Barcelona, per exemple, podem trobar la Monumental o les Arenes, que ara són centres comercials perquè no s'hi pot fer aquest tipus d'esport a Catalunya, i això està molt bé. Llavors, però, tot i que és un toro molt gran i té tots els números per anar a una corrida de toros, és molt sensible, llavors, i no vol anar a una corrida de toros. I quan el posen al mig per poder enfrontar-se al torero, llavors ell s'asseu i no vol, i no vol, i no vol. I llavors què fan? El tornen al seu camp a enflairar les flors, que és el que li agrada a en Ferdinando. Llavors, on el posem aquí? Afectivitat, exacte, perquè sempre relacionem a les persones, pot ser que són amples, amb molts de músculs, com el Héctor, l'home extraordinàriament fuerte, de que són persones dures. No, llavors, a vegades el cos no necessàriament se correspon amb els sentiments i la forma de relacionar-se de les persones. Llavors, no hem de tenir prejudicis. El posem a cossos? Cossos, afectivitat, aquí al mig. Molt bé. Doncs, mireu.
us tinc un regalet. Això és una llibreteta. És una llibreteta que porta el logo del projecte de diversificció, en el que hem reunit aquests llibres. Exacte, doncs perquè us ho recordeu. I és un quadernet on, primer de tot, us podeu posar... Clar, perquè és personal, és per vosaltres, és un regal. Tot i que després, més endavant, a mi m'agradaria mirar-los i fer-li un cop d'ull a veure què ha sortit o fer-li una foto perquè em fa il·lusió, però aquest quadernet és vostre. Llavors, què conté? Un parell d'instruccions de com podeu emplenar-lo i després porta unes fitxes. Llavors, per posar el títol, després l'autora o l'autora, l'autor o l'autora, l'editorial i l'any. I 5 estrelletes perquè pinteu quan us ha agradat el llibre i no, o no. Llavors, amb aquesta informació, jo el que podré fer també no és només portar tots aquests llibres en aquell taller amb nens petits, sinó que també el que podré fer és seleccionar els millors dels pitjors. Llavors, us donaré una a cadascun i és un regalet i també us donaré... Us agraden els punts de llibre? Sí. Doncs un punt de llibre també del projecte i una guia on surten tots aquests llibres amb una petita descripció. Doncs, com ho fem? Passeu i cadascú agafa un. I bé, molt bé. Doncs, com us deia, aquesta maleta se quedarà aquí o voleu que me la porti? La deixem aquí una estona, un parell de setmanetes, la deixem aquí perquè vingueu a fer-li un cop d'ull quan vulgueu. Us sembla bé? Perfecte. Agafeu un cadascun. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Afinaré l'ukelele perquè se m'ha desafinat. Tens un? Teniu també ukelele al col·le? Sí, a música. Es música. Es música. Música. Pero esto es como lo que tenemos en clase. Es lo que no le gusta el libro Doncs, us sembla bé? Si em transformo en comptes de la fada de la literatura, ara em transformo un altre cop la fada de la música i ens acomiadem cantant? Recordeu la lletra de la cançó? No. Doncs, canta que la vida ho demana. Repetiu amb mi. Canta que la vida ho demana. Molt bé. La veritat m'és igual el destí. El que vull és que caminis amb mi. Papara, papara. Papara, papara, papa, papara, papara. I canta que la veritat m'és igual el destí, el que vull és que caminis amb mi. Canta que la vida ho demana, la veritat m'és igual el destí, el que vull és que caminis amb mi. Caminant trobarem un camí fet a mida, caminant sota els peus, ja no haurà cap ferida. I canta que la vida ho demana, la veritat m'és igual el destí, el que vull és que caminis amb mi. Papara, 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 papa, papara, papara. Moltes gràcies.
per venir al laboratori de diversificació. Un aplaudiment per vosaltres. Us heu portat molt bé i moltes gràcies per haver vingut a aquest taller. Espero que ens tornem a trobar en algun moment a la vida. I recordeu que aquest regalet que us acabo de donar, la idea és que pugueu emplenar-lo. Jo tinc una caixa, poso totes les coses meves. Perfecte, doncs això hauria de deixar en aquesta caixa, però intentar fer-lo servir, oi que sí? Vale? Si us adoneu, a la contratapa de la llibreta està la llista de tots aquests llibres perquè sapigueu i li poseu un xec quan l'hagueu llegit. Vale? Doncs moltes gràcies, en Tian s'acomiada de Tossa de Mar i espera algun dia tornar en glòria i majestat. Digui'm. Un comentari extra. Endavant. M'agraden molt les teves pestanyes. Oh, És que les tens molt llargues i... i he de confessar que quan surto del lavabo després de rentar-me les dents, m'hi mollo els dits i m'hi poso les pestanyes perquè s'hi vegi una miqueta més. És un secret. No li digueu a ningú. Vale? Sí. Una pregunta. Digui. Un noi o una noia? Oh, que difícil pregunta. Perquè sóc una fada. No sóc ni home ni dona. Estic en el mig. Quan... Jo sóc una fada. Els fados no existeixen, són les fades. Vale? Quan me tregui aquestes ales i deixi el personatge, potser sigui un home. Pot ser. Ningú ho sap. Que vagi molt bé i digui'm. Què és aquesta cosa que té en la camisa? Això és un micròfon. Està tot registrat. Cada paraula meva i cada paraula vostra està enregistrada perquè és important a vegades revisar, a veure com ens hem portat i quina xerrada hem tingut. Aquesta és la idea de la gravació i perquè sóc la fada del cinema també, oi que sí? Saludeu la càmera. I digueu adeu. Adeu. Adeu, nois i noies.